Bueno, estem després del partit, una nova victòria de l'Olímpic amb el míster Jero López. Bona vesprada. Bona vesprada, què tal? Bueno, abans que res, enhorabona per aquesta nova victòria i per el treball que ha fet l'equip en un partit que no era fàcil. Bueno, sabíem, primer, bueno, gràcies. Sabíem que avui era complicat per el rival que teníem davant i per el tipus de camp que teníem davant també. I bueno, s'hem tingut que esforçar molt i fer adaptar-se, i a mesura que ha anat transcorrent el partit crec que s'hem adaptat bé i hem aconseguit endur-se 3 punts, per a nosaltres molt importants. En la segona part, en vista de l'Olímpic, a banda del gol també més còmode jugant que en la primera. Bueno, nosaltres hem entrat al descans i hem fet una xicoteta variació, i jo crec que això ha vingut bé per a que certs jugadors se trobassin més còmodes en el camp i que en algun moment de la jugada en atac pues, tinguem pues, una altra manera d'arribar dalt. No? I jo crec que en aquest aspecte els jugadors en la segona part s'han trobat més còmodes en anar cap a dalt, han pogut dominar més dins del que el camp ens podia deixar dominar. I bueno, crec que hem estat bé, crec que al final hem fet un partit serio, hem controlat el partit i ha vingut en la segona part el gol de Juanma, que per a nosaltres és, ja t'he dit, que és fonamental guanyar avui així, que el rival era difícil i el camp era molt complicat. Novament l'equip demostrant aquests recursos que sol tindre per a tot tipus de partit. Una de les coses que sabíem és que Guinyà va adaptar-se. No és un camp com la Murta i se tenien que adaptar i ho tenien que fer des del primer segon de partit. I bueno, dins de l'estil que té l'equip, pues sempre tratem d'adaptar-se, com estic dient, i de que els jugadors bueno, estiguen còmodes en el camp i des de luego que puguen resoldre bé les situacions. Encara que avui era complicat, per tot el que estem comentant dels condicionals del partit, pues, novament es queda aquest patiment final que no acaba de tancar-se, però sí que hem vist que l'equip buscava sempre parar el joc, buscant atacs llargs perquè l'Almassora no tinguera massa opcions d'empatar en el tram final. El recurs de l'Almassora en el tram final del partit era pues, les saques de banda a l'àrea, el de qualsevol lloc ficar el baló dins de l'àrea, i quan vas 0-1, bueno, pues, això sempre te genera certa incertidumbre. No? No obstant, hem buscat el que les coses es resolgueren adequadament, i en aquest aspecte això han estat bé, el xoc aèri han estat bé, i després la segona qüestió era que després d'aquesta disputa dins de l'àrea l'equip tenia que eixir i tenia que atacar, i al final en els últims minuts el baló també ha acabat alt, ha acabat en el camp contrari. De fet, Sola no crec que ha tingut el segon gol, hem tingut diversos contraatacs bons i bueno, en aquest aspecte pues, bueno, simplement el detall de que estan acumulant molta gent prop de la disputa del baló, i això sempre te genera certa incertidumbre, però ho han solucionat bé. Novament, els dos fitxatges, els dos últims fitxatges, han tingut minuts en aquesta segona part, cada vegada pues, aportant un poc més a l'equip. Bueno, són tots els futbolistes que tenim actualment en la plantilla, són tots necessaris. I la idea és sempre tindre-los en bones condicions a tots, perquè en qualsevol moment ix uno i entra un altre, i a tots els anem a necessitar. Hem vist com Marcos me retirava lesionat. Preocupa l'estat físic de Marc? Bueno, veurem com se desenvolupa la setmana i com es troba ell. Jo crec que no és greu i veurem a veure com ha evolucionat durant la setmana, i si tenim que donar-li descans, pues, li donarem, no? Però hi ha uns altres jugadors, i en aquest aspecte pues, tractarem de que puguin tindre un 11 el diumenge en la Murta competitiu. El que sembla que sí que descansarà pràcticament segur la setmana que ve és Frank. No sé si és la quinta targeta la que ha vist avui en el tram final. Sí, quinta targeta, sí, descansarà, sí. Bé, i per últim, preguntar-te per Juanma, per l'autor del gol. La veritat és que comentava Javi durant la transmissió que era un dels partits més complets que hem vist de Juanma, i que aporta moltíssim a l'equip, no sols el gol, sinó també molt de dinamisme. Bueno, ha estat molt bé, ha estat molt bé com tots els que han participat en el partit. Jo conec bé a Juanma, sé el que pot donar, sé el que li puc demanar i el que li puc exigir, i bueno, ja ha sigut determinant en aquesta arribada de segona línia que ha fet un gol extraordinari. Però bueno, jo sempre t'he dit que no me quedé sol en un xor en concret, perquè jo crec que avui així tots tenien que estar bé. Ja vaig dir durant la setmana que
estar en el 5 no anava a ser suficient, que l'equip avui tenia que estar notable en les disputes i en estar molt concentrat en tots els aspectes del xoc per a controlar el partit. I, bueno, i així ha sigut, i per a mi, pues, pues content i contentíssim per la gent que ha vingut de Xàtiva, que al final sempre me sorprèn veure a gent així, i la veritat és que se'n vagin a casa en una victòria de l'Olímpic i conforme està l'equip i la situació en la que està l'equip, pues, content per ells i una notícia extraordinària el que es han guanyat avui. Jero, moltíssimes gràcies i a disfrutar de la victòria. Gràcies. Y otro protagonista después de esta victoria del Olympic, el autor del gol, Juanma Montero. Enhorabuena por ese tanto y por la victoria del equipo. Buenas tardes, muchas gracias. Bueno, ¿cómo te has visto? No solo con ese auténtico golazo que has conseguido conectar con pierna izquierda, sino también por el resto del partido en el que te hemos visto muy activo. Sí, bueno, la circunstancia del partido necesitaba el máximo de todos los jugadores, necesitaba que todos estuviéramos a tope y bueno, pues sí que hemos intentado darlo todo y ante un equipo complicado aquí en su casa como era el Almazora, pues la verdad es que cada uno hemos intentado dar la mejor versión y al final pues ha salido todo bien. Cuéntanos, ¿cómo ha sido esa acción, ese golazo? Pues creo que ha sido un contraataque por banda derecha que ha cogido Jandro en la frontera del área, se le ha pedido detrás de él y sin mirar me ha dado el pase y bueno, pues he visto que se me echaban dos rivales encima y creía que la mejor opción era pues pegarle de primeras y pues con la suerte de que pues ha entrado. Últimamente, en estas últimas meses, haciendo más minutos, podríamos decir que en el principio de liga, y la verdad es que en una zona en la que aumenta cada vez más la competencia, han llegado en el mercado de invierno dos jugadores más de centro del campo, pero parece que estás consolidándote estas últimas semanas. Sí, con el mercado de invierno y los fichajes de Pablo y de Carrasco, pues aumenta mucho más la competitividad, evidentemente. Somos mucha gente en el centro del campo, en la parcela del centro, y bueno, el míster también le gusta jugar con mucha gente ahí en esa zona para poder combinar y bueno, sí, es verdad que últimamente estoy disfrutando más minutos y bueno, pues intentando aprovecharlos para jugar semana tras semana. Supongo que ahora hay que disfrutar de la victoria evidentemente, pero el equipo ya pensando en el próximo partido, en seguir trabajando porque queda mucho camino por recorrer. Sí, evidentemente estamos muy contentos ahora por haber ganado, pero como tú dices, desde ya hay que poner la mirada en el próximo partido, que es una auténtica final también, e intentar sacar los tres puntos para seguir arriba y que los que llevamos detrás de la clasificación pues no se nos acerquen. Juanma, muchas gracias y enhorabuena. A vosotros, muchas gracias.